a tothom i moltes gràcies per ser aquí un any més. Ja som una altra vegada a final de curs, espero que us hagi agradat molt el festival de cine. I com sempre amb aquestes dates, doncs arriba el moment de donar l'adeu als nens i nenes de sisè, que començaran una nova etapa el proper setembre a l'ESO. Ara els hi farem entrega de l'orla, pujaran a l'escenari després quan estiguin aquí els hi podreu fer tantes fotos com vulgueu, que vull dir que podreu trobar les fotos també al Facebook i a les altres xarxes socials, però si voleu fer podeu fer-les. Els aniré anomenant un a un i aneu pujant. Jonathan García, Dani Becero, posa't allà. Jonathan. Sean. Alexis. Jesús. Andrés. Jacint. Clàudia. Palmira. Yasmin. Alison. Aya. Júlia. Guillem. El tutor pot pujar, Maurici. Primer foto i després, si voleu, podeu...